Marieta a les altures, un conte de contes en valencià. Hi havia una vegada una xiqueta d'Algemesí que es deia Maria, però com era molt menudeta, tots li deien Marieta. Marieta des de ben prompte se'n va adonar de que estar a peu de terra era molt avorrit. Com que era tan baixeta, només veia genolls i sabatilles, i en canvi, quan mirava cap al cel, tot semblava més interessant. Com que estava farta d'avorrir-se de les seves vistes, va decidir que sempre estaria a les altures i es va acostumar a escalar tot allò que podia. Marieta sempre estava damunt de tarongers, faroles, arbres, quioscs i fins i tot palmeres, i cada vegada buscava llocs més alts per a poder tindre millors vistes. Li agradava tant. No volia baixar a terra mai més. Els pares de Marieta, que sempre havien sigut molt comprensius, estaven una miqueta desesperats ja i havien tingut que perfeccionar molt el llançament de berenar per a que Marieta menjara alguna cosa. Un dia que Marieta mirava els pardalets pujada a una palmera, va sentir una música de fons que li va agradar molt. Sonava dolçaina i tabalet i, com hipnotitzada, Marieta va baixar de la palmera sense adonar-se'n i va començar a caminar cap a la plaça del poble, des d'on sentia aquella música misteriosa. Quan va arribar a la plaça, va veure molts genolls i sabatilles, però en pujar-se'n a una paperera va veure la cosa més bonica que havia vist mai. Una torre infinita formada per persones de totes les edats. I els que estaven més amunt eren xiquetes i xiquets com ella. Sense pensar-ho, va córrer cap a la torre i, tan valenta i ràpida com era, va començar a escalar-la. Quina meravella! A mesura que anava pujant, la gent l'animava. «Molt bé, Marieta, vinga, cap amunt!» Marieta no estava acostumada a que l'animaren mentre escalava. Normalment tots li deien «Marieta, baixa que cauràs!» Però ara semblava que tot el món estava encantat amb la seva destresa. Quan va arribar a dalt de tot, Marieta es va sentir la reina del món. Des d'allà es veia tot el poble, fins la línia on es dibuixava l'horitzó. El vent li donava la cara i la despentinava. Semblava ben bé com si estiguera volant. No volia baixar mai d'allà. Però de sobte va començar a sentir «Marieta, baixa!» «Vaja, ja comencem», va pensar. Ella va dissimular. «Marieta, vinga, va, baixa, que hem de berenar!» Marieta va començar a sentir l'oloreta de la xocolata desfeta. I... un moment, de bunyols? Feia olor a bunyols? Era el berenar preferit de Marieta. Com que aquella gent havia sigut tan simpàtica i, sobretot, tenia bunyols, va decidir anar baixant per la torre fins a arribar a terra. Quan va arribar a terra, mentre sucava els bunyols amb la xocolata, la gent la felicitava i li repetia lo bé que ho havia fet. Ja no li importava estar entre genolls i sabatilles, perquè eren genolls i sabatilles que l'ajudaven a pujar ben amunt. Quan van arribar els seus pares, molt contents de lo bé que ho havia fet Marieta, li van preguntar «Què? T'ha agradat la muixeranga?» I Marieta va dir «Muixeranga? Doncs mira, sí, m'ha agradat molt. Pares, a partir d'ara vull ser muixeranguera». I així va ser. Des d'aleshores, Marieta es va fer molt amiga de tots aquells genolls i sabatilles que li donaven xocolata amb bunyols i muntaven torres infinites per a que, per un moment, ella fora la xiqueta més alta de tot el Gemesí.